Sí, davant, ja no sols per la inquietud que tenien els usuaris, sinó nosaltres també i els mateixos socorristes. És a dir, i més avui, quan este mes estem escoltant totes les notícies en tot el que està passant, nosaltres, a banda de fer una campanya de conscienciació per als pares i mares que vagin al poliesportiu, que tinguin més cura dels seus fills, nosaltres, a banda de fer aquesta comunicació a base de propaganda, de papers, hem volgut sumar-se. I com s'hem sumat? En la màxima afluència, que és per la vesprada, a partir de les 5 de les 4 fins a les 8, hem sumat un altre socorrista. Nosaltres, per la nostra piscina, pels nostres metres cúbics, ens toquen 3 socorristes cada torn. Podem dir que durant tot el mes de juliol, l'última quinzena, nosaltres tenim 4 socorristes. Hem volgut sumar-se a aquesta conscienciació de tindre més cura en el que és l'aigua. L'únic que volem així és a la gent conscienciar que l'aigua és per a disfrutar-la, és per a poder gaudir d'ella i que no es convertisca en un problema. Com es sumem? Donant-li més seguretat a les nostres piscines.